Diputació de Barcelona destinarà aquest estiu 31 persones al Vallès Occidental per la campanya contra incendis forestals. La campanya va començar la setmana passada i s'allargarà fins l'1 de setembre. Els dispositius estaran actius de dos quarts d'onze del matí fins a dos quarts de vuit de la tarda. Hola, què tal? Molt bona nit. Molt bona tarda, perdó. Els parlarem d'aquesta pròrroga d'aquests de, efectius dels incendis forestals, però també de les mesures que ha pres l'Ajuntament per garantir la seguretat al teatre principal. Dissabte, la, la marçada va produir danys a la façana del teatre, especialment en una escultura. El tram de la vorera del davant s'ha acordonat i les funcions que estaven previstes es traslladaran a un altre espai. I amb aquests elements, els pares i mares de l'escola Sala i Badrines han fet més humana i divertida l'espai i el pati dels seus fills. Els alumnes d'infantil podran gaudir d'aquest nou curs d'un espai més amable gràcies a aquesta iniciativa de l'AMPA. L'Ajuntament i el grup artístic Mahara Estudi també han intervingut pintant un mural en un dels barracons. I en esports coneixeran el nou davanter del Terrassa Futbol Club. Es tracta de Fernando Belillas, de 29 anys. Aquesta temporada ha estat el pitxitxi de la muntanyesa a la tercera divisió. El barceloní, que ha disputat aquest any 36 partits amb el conjunt de nou barris, ha marcat 12 gols. Aquest és el dotzer fitxatge del conjunt de Toni Rodríguez, una plantilla que ja compta amb 16 jugadors per a la propera temporada. La campanya contra incendis forestals ja està en marxa i s'allargarà fins l'1 de setembre. Aquest any la diputació destina una trentena de persones a la nostra comarca. Aquests efectius s'han repartit en nou rutes mòbils. La Diputació destinarà aquest estiu 31 persones al Vallès Occidental per la campanya contra incendis forestals. Va començar la setmana passada i s'allargarà fins l'1 de setembre. Són un enginyer de zona que farà la funció de cap del dispositiu, dos operadors, 16 informadors amb 8 vehicles de vigilància, 10 guaites que faran torns en 5 punts i dos auxiliars. Els dispositius estaran actius de dos quarts de 12 del migdia a dos quarts de 8 del vespre. Per la comarca s'han distribuït els efectius en nou rutes mòbils per cobrir el territori, entre elles la de Terrassa Mata de Pere i la de Rubí Terrassa Sant Quirze. En cas de detectar una columna de fum, poder d'entrada ser els primers a avisar, ser els primers a actuar i un cop els sistemes d'emergència es posen en marxa, doncs ja són bombers qui s'encarrega de la gestió del, del, del control de l'incendi i de la seva extinció. A tota la demarcació de Barcelona, la Diputació destinarà 262 persones i el suport de 91 vehicles tot terreny. El pressupost total és de 2 milions d'euros. El que fa a la demarcació de Barcelona és importantíssim, perquè us feu una idea, l'àmbit forestal a tot el Principat és pràcticament el 66% del territori. Per tant, no estem parlant de qualsevol cosa insignificant, sinó que estem parlant de més de la meitat de la superfície del país. Durant la campanya la diputació tindrà dos centres de control, un al cos de gent rurals de Torreferrussa, a Santa Perpètua i l'altre a la mateixa seu de l'ens provincial a Barcelona. La campanya contra incendis es va presentar la setmana passada al castell de Montesquieu a Osona. Us parlem ara de les mesures que ha pres l'Ajuntament per garantir la seguretat al teatre principal. Dissabte, la calamarsada va produir danys a la façana del teatre, especialment a una escultura. El tram de la vorera s'ha acordonat i les funcions que estaven previstes s'han hagut de traslladar a un altre espai. Davant dels desperfectes que la calamarsada d'aquest dissabte va produir a la façana del teatre principal, l'Ajuntament ha pres les mesures necessàries per garantir la seguretat a l'equipament. D'altra banda, el consistori ja està estudiant les accions que es duran a terme per reparar els danys causats en una de les escultures situades sobre l'entrada principal. El tram de vorera del davant s'ha acordonat i les funcions que estaven previstes per demà es traslladaran en un altre espai. En aquest cas, el musical West Side Story, a càrrec dels alumnes de l'Institut Vila de Cavalls i la banda del Conservatori de Terrassa, es celebrarà finalment aquest dimarts a l'Auditori Municipal. Aquest espectacle de final de curs era l'últim que la sala tenia programat per aquesta temporada. Fins a finals de setembre no hi ha prevista cap altra activitat al principal, de manera que els treballs de reparació que s'hagin de realitzar durant els propers mesos no tindran cap afectació sobre l'ús de l'equipament. L'Ajuntament decidirà properament quines mesures es portaran a terme per restaurar els elements escultòrics. Les estàtues que flanquegen l'escut de la ciutat són obra de l'escultor Pau Gargallo i daten del 1911. Concretament, el que es va malmetre va ser el cap d'una de les dues figures, el qual es va desprendre des del pis de la sala de la cúpula sense causar ferits. Després de la intensa calamarsada que va caure a Terrassa el dissabte a la tarda, els bombers van comprovar que no hi havia risc imminent de més despreniments i van senyalitzar la zona. L'Ajuntament ha començat els treballs de millora dels accessos a l'Escola França. La intervenció consistirà en l'adaptació de dos passos de vianants mitjançant l'adequació de quatre aguals. Concretament, es rebaixaran les voreres per fer els passos accessibles per a les persones amb mobilitat reduïda. Amb aquesta actuació, el consistori continua avançant cap a l'accessibilitat universal. Les obres s'efectuaran des de la cruïlla dels carrers d'Ausies Mar i Frederic Soler. Està previst que els treballs s'allarguin durant quatre setmanes. La intervenció compta amb un pressupost d'uns 5.340 euros. Continuem parlant de més millores, en aquest cas per humanitzar el pati de l'escola Sala i Badrines. Els pares i mares de l'AMPA van decidir fa un any introduir nous elements per fer el pati dels alumnes d'infantil més amable i creatiu. Aquest és el resultat. Al pati de l'escola Sala i Badrina es gaudirà el curs que ve de nous elements d'esbarjo. Un drac construït amb les rodes d'un tractor, un tipi amb jocs de tota la vida, un circuit d'equilibris fet amb soques de pi o un plafó d'experimentació a la zona del Sorral. Són només algunes de les millores que han convertit el pati dels alumnes d'educació infantil en un espai de lleure molt més amable i divertit. A partir d'una iniciativa que va néixer ara fa un any, els membres de l'AMPA del centre s'han organitzat formant una comissió de pati per aplicar les millores de manera participativa i consensuada. L'any passat vam començar unes quantes famílies noves a l'escola i quan vam veure el pati vam trobar que potser faltaven algunes cosetes. No? Ja que estem en barracons i no tenim escola, doncs almenys per donar-li una miqueta de vidilla al pati. Llavors ens vam agrupar unes quantes famílies que formaven part de l'AMPA i vam començar a buscar, a mirar, i va haver-hi un membre del, del grup que buscant per internet va trobar que hi havia un projecte de cocreació que s'havien fet en altres escoles. Ens el va presentar tot el grup i ens va agradar moltíssim. Nosaltres el valorem com a molt positiu perquè dintre del projecte educatiu de l'escola un dels puntals que nosaltres sempre hem defensat i que, i que crec que ho estem aconseguint és la participació de, de, de les famílies, dels pares, de la comunitat. Els treballs han comptat amb l'ajuda de la Regidoria d'Educació de l'Ajuntament de Terrassa, que ha finançat les pintures. També hi ha col·laborat el grup artístic Mahara Studio del programa Espai Graffiti de la Casa Bauman, el qual ha pintat un mural en un dels barracons. Després de cinc anys de la seva creació, l'Escola Sala i Badrina es disposarà l'any que ve de sis cursos de dues línies. Les propostes de millora de la zona d'esbarjo no s'aturen i ja existeixen idees per donar continuïtat a la iniciativa, en el nou mòdul que l'escola ocuparà el proper curs. A continuació us mostrem les notícies relacionades amb la campanya electoral a la nostra ciutat. Les eleccions són diumenge i els partits aprofiten els darrers dies de campanya per explicar les seves propostes. El PSC ha celebrat el míting central de la campanya del Vallès Oest a la plaça 1 de maig, que s'ha omplert de militants i també exalcaldes de Terrassa. L'actual, Jordi Ballart, ha dit que els presidents socialistes són els que més han recolzat els ajuntaments. A Catalunya ho vam veure en Pasqual Maragall amb José Montilla. Mai Catalunya i els ajuntaments havien progressat tant, mai hi van haver tants nivells d'inversió, mai hi van haver tantes complicitats amb el món local com els períodes que dos exalcaldes van ser presidents de les Generalitats, presidents socialistes. El primer secretari del PSC, Miquel Iceta, ha dit que cal fer justícia i enviar Mariano Rajoy a l'atur. També ha fet especial èmfasi en la millora de les pensions. I el Partido Socialista és l'únic en aquesta campanya electoral que ha dit dicho... Si hace falta, para no vaciar la hucha de las pensiones, vamos a poner un impuesto sobre las grandes fortunas para que nunca falte el dinero para pagarle a la gente su derecho ganado después de una vida trabajando. La candidata socialista, Merichelle Batet, ha postulado al PSC como la escara real, dando a la Esquerra moralista, Rit, que representa Unidos Podemos. Que lo único que hace es hacer y manifestar indignación. lo único que hace es protestar, lo único que hace es pensar que la desigualdad se puede acabar por decreto. ¿Algú creu que el senyor Iglesias pot anar a la Unió Europea per evitar, per evitar la multa que ha provocat el Partit Popular? Jo no, jo no ho crec, això. Batet ha dit que Pedro Sánchez és l'única alternativa per substituir Mariano Rajoy a la Moncloa. La candidata del PSC ha apuntat com a prioritats del programa socialista avançar cap a la igualtat de gènere, ampliar les beques per als joves, derogar la reforma laboral i garantir el sistema de pensions. Ciutadans ha celebrat aquest dilluns el seu acte central de campanya a Terrassa amb la presència de la cap de l'oposició al Parlament de Catalunya, Inés Arrimadas. A la plaça Nova, davant d'un centenar de persones, ha assistit també el diputat català i membre del comitè executiu de la formació, Carlos Carrizosa, així com la diputada nascuda a Terrassa i resident a Rubí, Sònia Sierra. En els seus discursos, tant Carrizosa com Sierra han retret a la resta de partits que gastin tant de temps ha hablado del referéndum y del proceso catalán al lloc de dedicarlo a la gestión económica. Nosotros dijimos, no tienen fuerza para eso, ocupense de gobernar para los catalanes, basta de recortes en educación, basta de recortes en servicios sociales, en la dependencia, que hay gente que muere sin recibir la paga de la dependencia, y nosotros decíamos, esto nos distrae, Y además, no vamos a llegar a ningún sitio. Per la seva part, Inés Arrimadas ha criticat tant l'immobilisme del Partit Popular durant l'última legislatura com l'independentisme que proposen alguns partits catalans, interpelant així a la unitat d'Espanya. Solo gente valiente, dialogante y respetuosa va a cambiar este país, porque no necesitamos más bandos porque no necesitamos separar a los ciudadanos ni en rojos ni azules ni por territorios. Queremos unir a los ciudadanos de este país porque sabemos que juntos y unidos somos muchísimos más fuertes. En les eleccions generals del passat 20 de desembre, la formació que encapçala Albert Rivera va ser la quarta força més votada en el conjunt de l'estat espanyol. A Terrassa, amb un 15,22% dels vots, el partit taronja va ser la tercera opció més recolzada únicament superada per en Comú Podem i el Partit Socialista. Inés Arrimades ha finalitzat la seva intervenció remarcant la importància que el proper diumenge l'electorat acudeixi a la seva cita amb les urnes. Doncs aprofitant aquest acte de campanya de Ciutadans, prop de mig centenar de membres de la plataforma Afetats per la Hipoteca s'han congregat a la plaça Nova. Els manifestants han assistit al míting diners arrimades amb una figura de cartró de grans dimensions en forma de 5, representant el nombre de mesures que la PAH reclama per fer front a la situació de precarietat. Quan ha acabat l'acte, els dirigents polítics de Ciutadans, entre ells quals hi havia els diputats Carlos Carrizosa i la pròpia Arrimadas, han intercanviat paraules durant 10 minuts amb el portaveu de la Paja Terrassa, Guillem Domingo. Els afectats per la hipoteca han retret a ciutadans que en el seu programa electoral no contemplin el lloguer social ni que les elèctriques assumeixin les despeses de les famílies sense recursos, a diferència dels programes que portaven pel 20 de desembre, tot i que Inés Arrimadas ha negat que això fos veritat. Les cinc mesures que reivindica la plataforma són la de ser un pagament retroactiva, un lloguer assequible, més vivenda social i el punt final tant dels talls de subministrament com els desnonaments. Els polítics eh, els agrada molt parlar i, i escolten molt poc i de seguida se senten eh, atacats. Nosaltres som ciutadans, som, aquí hi ha famílies que tenen data de desnonament, que estan eh, fins al coll perquè amb una, amb una ajuda o amb l'ajuda de, de l'atur no poden donar de menjar als seus fills. Hi ha gent que està ocupant, hi ha gent que té l'aigua i la llum eh, tallada i el que han de fer aquesta gent és acostumar-se a escoltar a la gent, a escoltar a, les, a, les, a la gent que està patint això en primera persona i acceptar que, que, que tenen d'incloure les mesures que, que, que proposem i no fer veure que que sí que em porten moltes i, i tractant-nos de tontos, nosaltres no som tontos, nosaltres sabem molt bé què és el que està passant, i nosaltres, ens, nosaltres sabem què proposen ells i sabem què proposem nosaltres, i ells no porten aquestes cinc mesures de mínim. El candidat del PP de Catalunya a les generals i actual ministre de l'Interior en funcions, Jorge Fernández Díaz, ha visitat aquest dilluns Terrassa per reunir-se amb membres del cercle Secot de joves empresaris i militants del Partit Popular de Terrassa. La seva primera parada ha estat a la Secot. Allà, joves empresaris de la ciutat i la comarca li han traslladat les seves inquietuds. Fernández Díaz els ha explicat els objectius dels populars a nivell econòmic. El gran objectiu nacional per nosaltres és crear dos milions de treball en la propera legislatura, de tal manera que l'any 2020 a Espanya hi hagin 20 milions de persones treballant. La veritat és que això no fora possible sense persones com la que integren aquesta institució, la CECOT d'aquí de Terrassa i dintre d'elles dintre d'ella, doncs com dic, els joves empresaris, els joves emprenedors, que són els que tiren del, del carro, estan a l'avantguàrdia de la nostra societat, perquè hi ha molt talent. Pel que fa al procés independentista, el candidat popular ha dit que no s'ha posat sobre la taula durant la trobada, i ha assegurat que el PP està disposat a dialogar per millorar el finançament autonòmic de Catalunya i també reformar la Constitució, però mai per incloure el dret a l'autodeterminació. Ens comprometem l'any que ve, l'any que ve si ho guanyem, en 2017, de negociar un nou model de finançament sota els principis de solidaritat, suficiència i ordinalitat. Això ho plantegem i estem disposats també a escoltar les, les, les propostes que ens facin. Coincidint amb el Dia Mundial dels Refugiats, el ministre de l'Interior en funcions ha tornat a reiterar que l'estat espanyol ha rebutjat algunes peticions per motiu de seguretat no ha especificat el nombre de sol·licituds rebutjades, però això ha dit que es poden comptar amb els dits de les mans. Els musulmans de Terrassa continuen celebrant el mes del Ramadà. Aquest dilluns, 15 dies després del seu inici, han organitzat un sopar al Centre Cívic Montserrat Roig per celebrar el mes del Ramadà. L'acte ha estat organitzat per la Comunitat Musulmana de Terrassa i l'Associació Cultural Musulmana de Terrassa. La regidora de Ciutadania i Qualitat Democràtica, Meritxell Lluís, ha assistit al sopar, així com també representants de partits polítics com PSC, TEC i Esquerra Republicana, a més a més d'entitats de la ciutat i representants dels cossos de seguretat. El ramadà implica un de o suan, des de la sortida del sol fins a la seva posta, amb valors de solidaritat i família, tot recordant el mes en què es va revelar l'Alcorà. Durant aquest mes, el 9 del calendari islàmic, les persones musulmanes s'abstenen de menjar, beure, practicar relacions sexuals, fumar o maquillar-se fins al vespre. No obstant això, estan dispensades les persones grans, els nens, els malalts, les embarassades, lactants o dones que tinguin la menstruació. Durant aquests dies, els moments més esperats per a les famílies són els àpats del vespre, on es menja, conversa i es passeja per fer la digestió. Durant el ramadà, el dejuni propicia la reflexió, el recolliment i la introspecció. Aquest any finalitzarà entre el 5 i 6 de juliol amb una gran festa. Terrassa tornarà a comptar amb una foguera durant la rebella de Sant Joan. De la d'Òmnium Cultural i la xamanella, la flama del Canigó arribarà a les 5 de la tarda a la plaça del Progrés i la rebella es farà al pla de la font de l'apotecari. Allà mateix s'encendrà la foguera amb aquest foc a quarts d'onze de la nit. Òmnium Cultural de Terrassa porta novament la flama del Canigó a la ciutat per celebrar la Diada dels Països Catalans, Sant Joan. Com a novetat, el foc arriba a les 5 de la tarda a la plaça del Progrés i d'allà, en cercavila, amb la companyia de diverses entitats de cultura popular, entra a la plaça Vella. En aquest segon escenari es faran els parlaments i es llegirà un manifest. I aquest any tenim la novetat que començarà a la plaça del Progrés i anirà pujant fins a la plaça Vella, on es farà el Parlament. La segona novetat ve de la mà de la col·laboració d'Òmnium amb la recentment creada associació cultural popular Terrassenca La Xamanella, la celebració de la primera rebetlla popular de Sant Joan a Terrassa, amb l'encesa d'una foguera amb la flama del Canigó, si tots els permisos estan en regla. Sabem que és una, una rebella que s'havia fet durant molts anys aquí a Terrassa, que s'ha fet en alguns barris, però que a nivell de la ciutat, doncs, creiem que era un, un buit que calia omplir d'alguna manera. La rebella se celebra dijous a partir de les 9 del vespre al Pla de la Font de l'Apotecari. Hi haurà sopar, fideuà, pa, vi, coca i cava i concert fins a les 3 de la matinada amb arreplegats, ninja, pastori i el DJ Eficaz tot per 7 euros. La foguera s'encendrà a quarts d'onze. L'organització demana que es reservi plaça per assistir a la rebella enviant un correu electrònic a laxamanella arroba laxamanella.cat o trucant al telèfon 680 14 86 26. El Terrassa Futbol Club ja té el seu home gol. Es tracta de Fernando Belillas, davanter de 29 anys i que aquesta temporada ha estat el pitxitxi de la muntanyesa a la tercera divisió. El barceloní, que ha disputat aquest any 36 partits amb el conjunt de nou barris, ha marcat 12 gols. Amb anterioritat, Belillas ha defensat la samarreta del Badalona a la segona divisió B, així com del Júpiter, del Cerdanyola i del Martinenc a la tercera divisió. El davanter també és un fix en les darreres convocatòries de la selecció catalana amateur. Fernando Belillas és el dotzer fitxatge del conjunt de Toni Rodríguez, una plantilla que ja compta amb 16 jugadors per a la propera temporada. Qui també comença a definir la plantilla és el Sant Cristóbal. En el seu retorn a la primera catalana, el club parroquial ha efectuat vuit renovacions. Són les del porter Dani del Río, el defensa Cristian, Arnau i Armenteros, els migcampistes David, Pablo, Cabrera i Albert. Aquests vuit jugadors s'han d'afegir als sis primers fitxatges. Es tracten dels davanters Xavi Camps, de l'Europa B, i Rui Gama, de l'Olímpic Can Fatjó, el defensa Andreu, procedent del Rubí, i tres jugadors procedents del juvenil del Java, Quitarrassa, Karim, Pallars i Serna. No deixem l'actualitat del Sant Cristòbal perquè la Federació Catalana ja ha definit els dos grups de cara a la propera temporada, tot i que de moment els llistats que s'han fet públics són provisionals fins que no acabi la fase d'ascens de a la segona divisió B. El Sant Cristòbal ha estat enquadrat al grup 2 i ja sap qui li tocarà enfrontar-se amb equips de la província de Lleida com l'Alpicat, el Balaguer, l'Almalcell o el filial de Lleida. I també seran de Tarragona com el Cambrils, el Jesús i Maria, la Rapitenca o el Morell. Aquest últim està cridat a ser un dels rivals més complicats per al conjunt d'Oliver Vallabriga, ja que acaba de baixar de tercera divisió, així com la Unió Esportiva Rubí, l'altre equip que ha perdut la categoria i que significarà el derbi ballesà de la categoria en aquest grup. Els parroquials també es veuran les cares amb equips de la província de Barcelona molt consolidats a la categoria, com ara el Vilanova i la Geltrú, el Sant Boià o el Vista Alegre. Divendres va tenir lloc el 48è Festival de Hockey Català amb el tradicional sopar que clou la temporada de l'hoquei català. Aquest cop, la ballada on es lliuren els premis als esportistes i clubs que han fet mèrits, aquesta temporada es va fer a Mataró, commemorant el 25è aniversari de l'Iluro. Entre les distincions, Edith Ubau va rebre l'estic d'or, el Triangle Terrassa-Sant Cugat-Barcelona es modifica per crear una nova punta, la de Mataró. Per primera vegada el festival del hockey català marxa d'aquest cercle i ho fa per corroborar que l'Iluro ja forma part de l'elit de l'hoquei català. Per, per l'Iluro és un orgull i un honor no? poder, poder celebrar una cosa així. Representa principalment el fet de que Mataró ja és una ciutat de hockey, no? una ciutat important dintre el panorama del hockey català. Els 25 anys que l'entitat mataronina està celebrant han influït en la decisió de portar la festa a la capital marasmenca. A la gala es van reconèixer a clubs i esportistes. Un dels més destacats va ser l'estic d'or que va anar a mans del jugador del club Agara, Eduard Tubau. Bueno, és, eh, per mi és molt important, és la màxima distinció que, que atorga la Federació Catalana de Hockey. Eh, llavors, bueno, jo realment estic molt content perquè, bueno, Uh, bé que és un reconeixement a tota la trajectòria esportiva, porto des de des dels 16 anys a, al primer equip de l'Egara, amb la selecció també des dels 18, i bueno, a part de guanyar i perdre o guanyar tornejos, coses personals, l'important eh, uh, és que bueno, la gent valori el teu esforç, el teu sacrifici, uh, el teu treball de, de més de quasi 20 anys. La 48a edició del Festival del Hockey Català va cloure dissabte amb l'entrega de medalles als campions en categories base. I acabem amb atletisme. La Garen Jaume Leiva afronta amb optimisme la pròxima temporada. Superades les lesions, el corredor terrassenc acaba la temporada amb molt bones sensacions, apropant-se a les seves millors marques. El seu club, I Run With Leiva, va cloure diumenge la temporada amb unes mini -olimpiades. Jaume Alí va afrontar amb optimisme la temporada 2016-2017. Les sensacions amb les que ha acabat aquesta fan que l'atleta terrassenc s'atrevessi amb nous reptes de cara a tornar a l'elit de l'atletisme espanyol. Després d'afrontar proves de triatló aquests últims dies i una vegada passat l'estiu on minimitzarà les càrregues de treball, l'Ei va estar a punt per començar fora al setembre. En el calendari ja ha fixat dues proves, la mitja marató i la marató de València, que tindran lloc el 23 d'octubre i el 20 de novembre, respectivament. Ha sigut una molt bona temporada venia de, dels dos anys de lesió sense poder córrer i, i bueno, vaig començar bé, després abans de la marató van començar una altra vegada les molèsties, vaig arribar molt, molt just a la marató, la vaig poder acabar i això em va donar un subidón per, per aquest final de temporada que he pogut fer eh, una gran marca en mitja marató, que feia molt, molt temps que no la podia fer, i he, sobretot he fet entrenaments amb molt bones sensacions, i això em dona molt bona, molt bona actitud per, poder encarar la propera temporada. Com ja és habitual, la Garenga closa la temporada amb el seu club, Airan Guzileiva, i ho ha fet d'una manera molt original, amb les primeres miniolimpiades a les pistes de Canyofresa, que ha reunit prou d'un centenar d'atletes de totes les edats. Per mi és, eh, és un orgull tenir aquesta família darrere i com a agraïment, també per veure que eh, estem molt units, pues, fer una activitat diferent, que mai ho havíem fet així, Uh, unes proves d'atletisme, també que coneguin el que és l'atletisme. Sí que ara hi ha un boom del running i només la gent coneix el córrer amb les curses populars i avui doncs, pues, estan veient que hi ha altres proves que ho poden fer igualment i més que res, passar, passar un gran matí tots junts i despedir-nos una miqueta de la temporada, que ha sigut molt bona. L'objectiu no era un altre que passar una bona estona, fer esport i conèixer altres disciplines atlètiques més enllà de les proves de fons. Llançament de pes, salt de llargada, curses de velocitat i també de relleus entre pares i fills han estat algunes de les proves realitzades en una jornada que ha acabat amb la tradicional foto de família. L'Associació del Concurs Internacional de Música Maria Canals de Barcelona va visitar dissabte a Terrassa. Durant tot el dia, un piano de cua va presidir el vapor ventalló a disposició de tothom qui el volgués tocar. D'aquesta manera, les notes del piano es van deixar escoltar durant tota la jornada, a mans de la ciutadania. El Concurs Internacional d'Execució Musical Maria Canals de Barcelona ha arribat aquest any a la 62a edició. Més música. Aquest diumenge, la jove cantant francesa Mathilde Toussaint ha protagonitzat un nou berenar musical de la Casa de la Música de Terrassa. Toussaint domina perfectament el llenguatge del jazz, té una veu que destila aromes de grans divas. El quartet que lidera està format pel pianista terrassenc Sergi Sirvent, el bateria Ramiro Rosa i el contrabaixista Jordi Mestres. El quartet ha ofert un repertori amb música propera al blues i al jazz. El concert s'ha fet a l'espai de creació musical al vapor, al carrer Maradeu dels Àngels. Amb aquesta proposta ens acomiadem més notícies al terrassadigital.cat a partir de les 8 del vespre aquí a Canal Terrassa, els bulletins horaris de la ràdio municipal i al Facebook i al Twitter de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció, que acabeu de passar una feliç tarda. It's a new day. It's a new life for me.